Jo soc enginyer agrònom i sempre m'havia colpit el fet de que un dels problemes de l'agricultura fos l'excés d'aliments que sobraven, era el problema d'excedents, i que en canvi hi havia moltíssima gent, milions i milions de persones que passaven gana. Però el meu problema era que sempre la fam la situava en el tercer món i fer arribar els aliments que hi ha en excés aquí o que sobren a aquell país ho veia com bastant impossible o que jo no podia fer res. Però en 1987 una encíclica del Sant Pare Sant Joan Pau II, que es deia la Sollicitudo Rei Socialis, parlava del quart món, que eren les bolses de pobresa que hi ha al voltant de les grans ciutats en els països industrialitzats. I allò va ser per mi com una espècie d'il·luminació. Coincidint en aquestes reflexions, resulta que s'acabava de fundar en 1987 el primer banc d'aliments d'Espanya, que va ser el de Barcelona. Un amic meu, company meu de curs de carrera, que era delegat d'Agricultura aquí a Girona, el senyor Aleix Serrat, em va donar a conèixer aquest tema i entre ell, un abogat d'Olot, que es deia Josep Maria Capdevila, i un servidor, vàrem impulsar el Banc dels Aliments, pensant que a través d'aquest organisme podíem fer arribar els aliments que hi ha en excés a la gent que passa gana però que està al nostre voltant i en concret aquí en la província de Girona. Jo recordo que el primer any utilitzàvem un petit local que ens deixava la Diputació en el psiquiàtric de Salt i el primer any vam repartir 5.000 quilos i a mi em va semblar molt. Des de llavors fins ara ha anat evolucionant, ha anat augmentant el número de persones necessitades, ha anat augmentant el número de persones també que col·laboren com a voluntaris, però van haver com dos moments en què són especialment significatius. Un va ser en el 2006, quan vam començar a repartir els aliments de la Unió Europea, que això va ser com un salt molt considerable en la quantitat d'aliments que repartim, i l'altre va ser el començament de la crisi, aproximadament en el 2008, en què va ser un increment molt considerable del número de beneficiaris, perquè abans de la crisi estàvem en l'ordre de 13.000 o per ahir, i en aquest va arribar, ha hagut un moment en què hem arribat a atendre a 42.000 persones. Ara van disminuint una mica, molt a poc, cada any, però continua havent molta necessitat. Una té tres característiques, que una és que som independents, que som apolítics i que som aconfessionals, i que tots treballem a través de voluntaris. Aquí, com diuen els voluntaris d'aquí, no hi ha ningú que cobri res. No perquè el seu treball no tingui valor, sinó perquè no té preu. Llavors, en concret, aquí en el Banc dels Aliments de Girona, són més de prop, entre 40 i 50. Estic al Banc d'Aliments des del 2012, més o menys a l'abril del 2012, una cosa així. Per tant, ja són 6 anys llargs. El que m'aporta és per mi. Després, si ajudo amb alguna cosa, bé, està, però en realitat aporta a mi. És a la que t'has jubilat i portes una mica, estàs una mica ociós, a partir d'aquí tu busques una obligació, alguna cosa a fer, que t'agradi i que hi puguis... I llavors vaig escollir el Banc d'Aliments. El Centre de Distribució d'Aliments és un recurs compartit, és un projecte de partenariat on hi ha la Generalitat, Diputació de Girona, DipSalut, Banc d'Aliments, la Caixa, Càritas i llavors els diferents ajuntaments on es desenvolupa el projecte, en aquest cas l'Ajuntament de Girona, i altres entitats del sector que treballen també en temes d'alimentació, com és el cas de Creu Roja. Llavors és un recurs que dona cobertura a les necessitats alimentàries de les famílies que tenen dificultats alimentàries o es troben en risc d'exclusió. Llavors el que serveix és per cobrir aquesta necessitat d'alimentació de les famílies ateses. Mira, aquest va ser el primer CDA que es va obrir l'any 2009, ara fa 8 anys i escaig,
és un dels 10 CDAs que hi ha a la demarcació de Girona i atén aproximadament unes 2.200 famílies l'any, aproximadament. Vols que et digui quina seria la previsió de futur? Una cosa és l'ideal i l'altra és la previsió. L'ideal seria que tinguera que tancar el banc dels aliments que quebrara per manca de clients. Això seria l'ideal per nosaltres. Malauradament, sembla que això no serà així.